quan hi som tots. Una aposta de l'Ado Colau dient hem de defensar l'autogovern, hem de defensar dels atacs que estem tenint de l'Estat, hem de fer força tots plegats i proposa retornar aquest 80%. Altres elements també interessants sobre la taula... Gemma, però deixa'm, a partir d'això que estàs dient, tu tota aquesta reflexió la fas al voltant del dret a decidir, perquè Ada Colau també signava ahir un article a El País en aquest sentit, i des del sector independentista li deien, bé, això ja ho han intentat, i per tant ja han intentat demanar un referèndum a l'estat espanyol, que de fet el president Puigdemont avui ha dit que ho tornaran a fer, i abans el podíem escoltar aquí a TV3. Tota aquesta reflexió la fas al voltant del dret a decidir o al voltant de la independència? Jo crec que no tot l'independentisme redueix o vol reduir l'11 de setembre a una reivindicació independentista. Crec que les declaracions del Jordi Cuixart són molt il·lustratives d'aquesta idea del sobiranisme és ampli, el sobiranisme és fort quan hi som tots. Les grans fites del catalanisme han sigut grans fites i han tingut repercussió quan han sigut àmplies. El 76, l'aprovació de l'Estatut de Sau, l'aprovació i el procés d'aprovació del següent estatut, de l'Estatut del tripartit, diríem, de l'època del tripartit, i la seva defensa. Qüestions tan importants com la defensa de la normalització lingüística. Totes aquestes qüestions fonamentals, el catalanisme ha tingut força quan ha sigut ampli, majoritari, i per tant és aquest escenari el que jo crec que és novetat en aquesta diada i que és un escenari esperançador, tornar a aquest 80%. Aquesta manifestació l'organitzen ANC i Òmnium i és una manifestació independentista, és a dir, per una república catalana. Quan l'alcaldessa deia una demanda de mínims... Els organitzadors. Jo el Jordi Cuixart l'he sentit molt clar. És una manifestació de tots els sobiranistes de Catalunya i, per tant... Sí. La reivindicació mínima d'avui, d'aquí, és la República Catalana. Quan diu l'alcaldessa que aquí es demanava mínims, efectivament, el mínim és la República. Altra cosa, no estem demanant el dret a decidir perquè els drets no es demanen. No demanes el dret a ser lliure, ho ets. I no demanem el dret a decidir, sinó que decidirem. I finalment, totes les fites que deies que eren importants pel catalanisme, totes aquestes fites que han estat importants, han estat més minoritàries que aquesta fita, que aquesta mobilització, que és, com a mínim, per una república catalana. Confederada, federal o independent, però com a mínim la república. Jo ho veig així, diguéssim, no? O almenys el secretariat de l'ANC vam plantejar aquesta manifestació d'aquesta manera.